Potser ell ens comentava només que diguéssim 5 cèntims dels projectes. Jo el primer que vull dir és que els projectes que jo us explicaré o del que parlaré són 2 projectes que la idea no ha nascut del meu cap ni del meu cervell, sinó ha sigut de 2 investigadors, de l'ICS i de l'IDIAP Jordi Gol, als quals jo els he acompanyat en el procés que per mi era difícil i era innovador i a més de molta responsabilitat de que aquests productes anessin al mercat i d'això se'n pogués obtindre un retorn. Els 2 són exemples simples. Jo crec que la recerca en l'atenció primària es poden fer millores amb la salut amb els pacients amb coses molt simples i són 2 exemples simples. Un fa referència a un exemple que alguns dels que esteu aquí ja coneixeu de fa temps, que és un nou aparato per poder treure taps de cera de les orelles, que en lloc de la pistola, en lloc d'una xeringa clàssica o altres mecanismes molt complexes i cars que hi ha al mercat, un metge de família, en aquest cas el Federico Fernández Chávez, va tenir la idea de dissenyar, i ell ho va patentar, en aquest cas va ser una patent personal, perquè ho va fer-ho sol i diguéssim sense massa coneixement, de poder canviar un mecanisme. I va buscar uns enginyers de la UPC que li van dissenyar un mecanisme que fos una pistola, que tenia 2 avantatges fonamentals: mantenir una pressió constant quan es treia el tap i després fer-ho portable i que no pesés. Aquesta era la seva idea inicial i a partir d'aquí nosaltres, des de l'IDIAP Jordi Gol, el vam acompanyar a trobar una companyia industrial que externalitzés aquest producte al mercat. Jo no sé si fins aquí vols que expliqui més. Que sortiria molt aviat a través de les farmàcies. El producte aquest ha passat per moltes fases. Primer, si hi ha temps i si no després ho explicaré, un acord de llicència de quina era la quantitat de diners que ens havia de retornar a l'empresa perquè de cada aparato que es vengués a l'ICS en tingués uns diners l'investigador i la institució i el seu grup. Això per una banda, i això és una negociació molt difícil i a la que us dic que has d'anar acompanyat d'un expert en dret de drets de propietat intel·lectual, perquè si no te l'escolen per tot arreu, per dir-ho amb una paraula fàcil. En aquest moment el producte ja s'ha aprovat perquè ja s'ha fet la prova de concepte, que ha sigut llarg i difícil, perquè no hem obtingut ajudes. Al ser un producte senzill és molt difícil presentar-se a convocatòries que et donin diners per posar la teva idea al mercat. I aleshores ha sigut la companyia la que ens va donar un import petit de diners per poder fer les primeres proves de concepte i a partir d'aquí la companyia que ho ha comprat, que és Ventura Technologies, ha decidit assumir tot el risc per portar-ho al mercat i nosaltres només tindrem els beneficis una vegada aquests productes es venguin. I ara està en una fase immediata, és un producte sanitari, com a tal vol dir que ha hagut de tenir un marcatge CE i això també és important saber-ho, és a dir, quan un posa en marxa un producte nou que no ha fet un assaig clínic, que no era el cas d'aquest producte, per poder avaluar amb la millor evidència possible les avantatges d'un producte versus un altre producte similar que hi ha al mercat, les companyies tenen que assumir un risc i saber que en el cas dels productes sanitaris, que no tenen un risc lesiu per produir una complicació en salut, si l'empresa assumeix i fa una sèrie de proves que exigeix la Unió Europea, el producte té un marcatge CE, es pot vendre i es pot comercialitzar i aquí a partir d'aquí la companyia ja pot tenir el retorn que interessi i el negoci, i aquest ha sigut el mecanisme que s'ha optat. En el segon cas, intentaré explicar-ho més senzill, l'altre era també una pediatra de l'ICS, la Conxita Teixidor, que va tenir una idea, que va provar a través de la lectura i de la bibliografia que el molúsculum contagiós, que sabeu que és una malaltia infecciosa molt freqüent en els nens i que el seu tractament requereix el curetatge, és a dir, amb una cullera metàl·lica treure aquestes lesions de la pell i en els nanos els hi molesta molt, hi havia un producte farmacèutic, una composició química, millor que un producte farmacèutic tan senzill com això, que podia cremar les lesions. Llavors, per això sí
que es tenia que fer un assaig clínic. Llavors, en aquest sentit, no vaig ser jo, sinó va ser la institució la que va ajudar en aquests professionals, a través de la unitat d'estudis del medicament, de fer un disseny ben fet metodològicament per avaluar si el producte, que en aquest cas és hidròxid de potassi al 10%, una cosa tan senzilla com aquesta, podia treure les lesions i no produir efectes secundaris, que bàsicament eren les cremades, perquè el problema d'aquest producte és que es tenia que buscar una presentació química tal que el producte fos prou espès per situar-se en la lesió concreta i no extendre's al costat i, per tant, crear una cremada que tindria uns efectes secundaris pitjors que el curetatge. Això va requerir moltes proves de farmàcia i de laboratori. Les primeres proves es van fer a la unitat de farmàcia, en aquest cas aquesta persona era de Lleida, del servei de farmàcia de l'ICS, i una vegada la presentació del producte es va tenir que millorar, és quan vam arribar a l'acord d'una indústria farmacèutica, una indústria important que és Red Jofre, amb la qual el producte ja està comercialitzat, està a punt de sortir al mercat. Com que és una composició molt simple, no ha sigut aprovat com medicament, sinó ha sigut aprovat com producte sanitari i la companyia ja ha assumit tota la despesa del que requereix posar un producte sanitari al mercat. Diferència d'una i una altra, aquesta és una companyia gran, té agents comercials a pràcticament tot el món, externalitzarà el producte a diferents distribuïdors de lo que és el principi actiu del fàrmac i amb diferents noms comercials aquest producte bàsic que no té patent, però sí amb un acord de llicència, el transferirà amb altres institucions. Aquestes són les dues idees bàsiques. Llavors, el nostre paper ha sigut l'aprenentatge de com, diguéssim, podem obtenir beneficis a partir d'una idea senzilla, que l'avantatge que té és que es pot aplicar a moltes persones i, per tant, té uns retorns, i a partir d'aquí ajudar en els professionals. Aquest és un aprenentatge que tota la lliçó ràpida que tu ens has donat de business angels, empreses, el push i les dues fases de la que jo tinc la idea i l'externalitzo, que és una fase llarga, complexa i que necessites anar amb el suport, encara que la institució no el tingui, d'experts en aquest tipus de transferències del negoci. Com veieu, la Conxa correspon la primera i la segona, perquè jo crec que és bastant pràctic fer-ho tot junt, i no solament fer 5 cèntims sobre el que tenim, sinó en quin moment ens trobem i quines fites hem aconseguit.